Moltes gràcies per fer possible aquesta jornada. Crec que és molt important que, per una banda, en parlem i en parlem en claritat, que les famílies també formin part d'aquest debat, d'aquest camí cap a la millora, no? La millora és responsabilitat de l'administració pública, però també dels mitjans de comunicació, com comentava, no? Que esteu amatents a aquesta realitat, d'una realitat que des del punt de vista informatiu és molt ràpida i és canviant. Jo crec que aquest és el gran repte que tenim, de quina manera garantim un millor acompanyament a les famílies que de cop i volta es troben que el seu familiar ha desaparegut i no saben per què. Agrair-vos a totes les que esteu avui aquí i a tots els cossos de seguretat que treballeu i que feu possible aquesta feina, i els mitjans de comunicació també per la valentia de venir avui aquí i expressar quines són les circumstàncies que vosaltres també a vegades us trobeu a nivell informatiu, i intentar en la mesura del possible que aquesta hagi estat una jornada productiva i que ens permeti millorar l'atenció a les persones que passen per una situació tan complicada. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per fer-ho possible i per estar avui aquí.